Diàlegs des de la docència, amb guió de José Antonio Martínez Moreno i interpretació de Jordi Abad, ens presenten les reflexions d'un professor des de la taula de la seva aula. Per tant, la nota final dependrà del resultat d'aquest examen i de les avaluacions trimestrals. Les aules són les mateixes, els bancs els mateixos, l'edat és la mateixa, però els temps han canviat. Abans jo era l'alumne i ara sóc el professor. Salomó va dir que tot té el seu temps i tot el que es vol sota el cel té la seva hora. Temps de callar i temps de parlar. Som tan estúpids que creiem que tan sols podem comunicar-nos adequadament a través de la parla. Parlem, expliquem, dissertem, raonem, obliguem els nostres fills a suportar els nostres discursos i sermons, suposant que així els ensenyem lliçons importants i els eduquem en els valors essencials. Bé, és cert que de totes les capacitats de l'ésser humà, potser la parla sigui la més enigmàtica i interessant. Naixem equipats per analitzar les pautes sonores del llenguatge. Venim adaptats per incorporar-nos a les rutines de l'intercanvi social. La nostra naturalesa ens empenya a parlar per establir vincles i per informar els nostres semblants de les idees i estats d'ànim que tenim. La paraula és un do extraordinari. Hi ha paraules sàvies, justes, benèfiques, paraules que encaixen perfectament en el lloc i situació adequats. Amb elles podem compartir sentiments i il·lusions, ens podem desfogar, alliberar-nos de les pors que ens torturen i aïllen, descarregar-nos de les angoixes que ens pertorben, també serveixen per infondre esperança i alleujar sofriments. Però en moltes ocasions, les paraules són la millor manera d'ocultar una veritat. La disfressa idònea per tergiversar precisament la lliçó que volem transmetre. En parlar amb els nostres fills, intentem ensenyar i transferir principis que ens semblen bons. No hi ha dubte que tots els pares fan servir la paraula per ensenyar i corregir els seus fills, per disciplinar-los, per orientar-los, per fer-los reflexionar. No obstant això, sovint els nostres fills queden desbordats per massa sermons que, encara que amb bones intencions, no aconsegueixen l'objectiu que pretenen. Els aclaparem amb abundància d'arguments i amb excés d'explicacions. No som conscients que el que necessiten no és sentir més, perquè de vegades la paraula s'obre, impedeix que una lliçó es fixi en la nostra ment. Rebutgem els silencis perquè ens semblen incòmodes i inútils o perquè ens semblen negatius i contraris a l'ensenyament. Però els nostres fills no necessiten tantes paraules i explicacions. Ja ens han sentit. Potser ells i nosaltres amb ells necessitem menys de les nostres explicacions i més dels nostres silencis. El silenci organitza el discurs, estructura les idees, permet la comunicació, ajuda a reflexionar. Si ja hem esgotat les nostres forces explicant les raons de les conductes que desitgem o exigim, provem a callar i donar-nos una treva. Permetem que desenvolupin la seva autonomia i confiem una mica més en la seva pròpia iniciativa. Tots hem d'aprendre a descobrir les claus que aclareixen els problemes i resolen els desacords. Resulta inútil donar una solució sense conèixer com es justifica el nostre fill ni escoltar com defensa el seu comportament. Trobar respostes educatives és sempre una tasca personal i intransferible. No val per res que altres ens les descobreixin o ens les expliquin. Hem de trobar-les nosaltres mateixos. Els nostres fills no necessiten conèixer la resposta correcta. Sempre necessiten descobrir-la. Per això nosaltres hem de callar i escoltar més. Sovint comprenem malament els nostres fills perquè els parlem, expliquem i sermonegem, però no els escoltem. Interpretem precipitadament les seves paraules o la seva conducta, però no permetem que ens expliquin les seves raons, com se senten o a quina necessitat respon el que fan.
Si volem que els nostres fills aprenguin i descobreixin per si mateixos el que realment és valuós, haurem de concedir-los un temps. Un temps que ens obliga a nosaltres a fer un pas al costat i a mantenir-nos en silenci. El silenci es converteix en requisit indispensable per a l'escolta. Però no desesperem si ens sembla difícil, perquè la capacitat d'escoltar s'aprèn i es desenvolupa. En els processos en què intervenen les relacions humanes, tard o d'hora, el conflicte farà acte de presència. Per trobar solucions positives i millorar la comunicació, és imprescindible el diàleg i, per tant, l'escolta. Per això, en la dinàmica familiar, és important disposar de situacions que facilitin el diàleg per parlar amb els nostres fills i saber què pensen i senten. Escoltar, llavors, no serà simplement callar, sinó estar disposats a entendre el que ens parla. El que ens parla el nostre fill. Mai ens excedirem a escoltar. En fer-ho trobarem solucions. Comprendrem de veritat els nostres fills i els comunicarem l'afecte i l'atenció que busquen. Xxxt! El sents? En el proper descans seguirem reflexionant al voltant de la docència.